la música de les Arenilles de Borriana, una recreació feta per al Millars amb imatges de diverses arenilles. Arenilles en rogle, com es fa a Benafigos, arenilla trenada com el ball de Barril de Betxí, arenilla en quadre com a Borriana i, per acabar, amb l'arenilla de Vall de Plaça o del Vall Perdut. Els oferirem arenilles amb la música de Borriana, seguidilles de Requena i el bolero vell de València.